Al vespre d'aquell mateix diumenge, els deixebles eren a casa amb les portes tancades per por dels jueus. Jesús entrà, es posà al mig i els digué: «Pau a vosaltres». Després els ensenyà les mans i el costat. Els deixebles s'alegraren de veure el Senyor. Ell els tornà a dir: «Pau a vosaltres. Com el Pare m'ha enviat a mi, també jo us envio a vosaltres». Llavors Helena damunt d'ells i els digué: «Rebeu l'Esperit Sant. A tots aquells a qui perdonareu els pecats, els quedaran perdonats, però mentre no els perdoneu, quedaran sense perdó». Les portes eren tancades per por dels jueus. Ressona amb situacions on la por immobilitza el poble de Déu. També amb la paraula del Salm: «Quan m'envaeix la por, jo confio en vos». La por tanca portes, la presència de Déu les obre. La pau sigui amb vosaltres. Ressona amb la promesa: «Us deixo la pau, us dono la meva pau». També amb l'anunci messiànic: «Un infant ens ha nascut. Príncep de la pau». Jesús no dona una tranquil·litat superficial, sinó una pau profunda. Els mostrà les mans i el costat. Ressona amb el servent sofrent: ha estat traspassat per les nostres faltes, i amb el costat obert de Jesús. Les ferides no desapareixen, esdevenent signes d'amor. Com el Pare m'ha enviat a mi, també jo us envio a vosaltres. Ressona amb la missió del servent: t'he fet llum de les nacions. També amb la missió universal: aneu i feu deixebles tots els pobles. Qui troba Crist és enviat. Va alenar damunt d'ells i els digué: rebeu l'Esperit Sant. Ressona amb el començament de la creació: el Senyor Déu modelà l'home i li insuflà un alè de vida. També amb la visió dels ossos secs: vine, Esperit, i insufla vida en aquests morts. L'Esperit inaugura una nova creació. Si a algú perdoneu els pecats, li quedaran perdonats. Ressona amb el Déu misericordiós: quin Déu hi ha com tu, que perdones la culpa? El perdó no és només oblidar, és recrear la relació trencada. Aquest relat mostra que Jesús entra precisament allí on els deixebles tenen més por. No espera que siguin forts ni perfectes, es fa present en la seva fragilitat. Jesús no elimina les ferides dels deixebles ni les seves pròpies, però transforma la por en pau i el tancament en missió. L'Esperit Sant continua fent avui el mateix: insuflar vida nova allà on sembla que només hi ha cansament o tancament. També avui Jesús entra i diu: la pau sigui amb vosaltres.